La graduació és d'aquells moments una mica assenyalats, és com un ritual, podríem dir, no? És com un ritual que fem les persones en determinats moments de la vida per segellar tot un procés. Més que la fi d'una etapa, comença una altra, no? La gran etapa que ens han preparat i ens hem preparat nosaltres. I de fet, som una estructura d'estat, perquè sostenim la major part de problemes i dificultats del nostre món. Necessitem de tant en tant gestos i mirar-nos una mica al mirall per veure totes les coses bones que tenim i la graduació és això. Podem veure en el girassol la mirada àmplia i la mentalitat oberta que les nostres professions adopten en l'atenció intercultural, intergeneracional i davant de canvis constants. La primera cosa que fem és aprendre i enriquir-nos molt de la gent que passa per aquí. La gent que fa educació social i treball social és molt bona gent. Saviesa, paciència i bon humor. En aquests tres elements es troba el resum de moltes de les coses que us hem volgut transmetre al llarg dels anys que heu freqüentat les aules de la nostra facultat. Com a president del patronat de la Pere Tarrés, doncs, vull dir que és una joia per la Fundació. És un dels actes que marca. També hi ha un grup que avui doncs, també celebra aquest final d'etapa, que són els del PUC, el Programa Universitari per Gent Gran. I ho fan conjuntament amb d'altres persones, en aquest cas molt més joves, que estan tot just obrint-se al món laboral. Bé, doncs és una de les coses que fa també especial aquest acte de graduació i que jo diria que és també una de les característiques internes d'aquestes que donen un gust especial. Tenemos una gran ilusión por salir ahí fuera y poner en práctica todo lo que hemos aprendido en la facultad y creo que eso, esas ganas, pues es el valor añadido que nos hace estar ahora entusiasmados. Una mica de fe, no defallint, amb confiança en un mateix, les coses surten. Hi ha qui li diuen karma, hi ha qui li diuen màgia, no ho sé, però jo li dic determinació. Heu arribat avui aquí gràcies al vostre esforç, a la vostra dedicació, i és evident que en aquest camí no heu estat pas sols. Pere Tarrés intenta portar una mirada molt centrada en les persones, molt compromesa amb la realitat social. Que cadascú és cadascú i no és un número en el mig de tot el grup. Aquest aspecte familiar, pròxim, humà, que jo crec que es destila. Potser no canviem el món, però posem el nostre gra de sorra. Creo que eso es lo más humano y lo más feliz, que como persona y como profesional, pues te da la voluntad para, a lo mejor no sabes qué escenario te encontrarás mañana, pero sabes que quieres hacerlo.